què va? Obre'm la nevera i et diré qui ets. Bé, Obre'm la nevera i et diré qui ets és la història d'un jove universitari una mica passota i desganat que en una setmana de la seva vida se li complica tot. No té pasta ni per dinar i amb l'excusa de fer fotografies a les neveres gorreja menjar a diferents pisos d'estudiants. Comença també un negoci ruïnós de venda de drogues adulterades amb ginseng, té sexe amb la professora de fonètica catalana, ha d'impedir que la seva tieta deixi en herència el pis a un aprofitat i troba l'amor de la seva vida, però està tan emmerdat amb tantes coses que constantment se li escapa de les mans. En fi, la vida mateixa però concentrada en 7 dies. Una obra autobiogràfica? Bé, m'agrada que em facis aquesta pregunta, veu en off. Sí i no. La veritat és que en principi el projecte era de construir un llibre amb diferents contes que anava escrivint durant els meus anys a la universitat, però bé, és allò que t'animes, comences a juntar 4 coses reals amb 4 coses inventades, un fil conductor doncs, amb totes aquestes històries, alguns referents literaris, ho vas barrejant tot i al final doncs, acabes fent una novel·la. A foc lent, que he estat així uns 10 anys per cuinar-la. Sí, m'agrada escriure amb calma, sense estrès. A qui va dirigida la història? Bé, el meu editor diu que tothom, fins i tot els bebès, el poden llegir, però clar, ja se sap que els editors estan desesperats per vendre llibres. Jo diria que la gent més jove, aquells que encara vagin a la universitat, s'hi poden veure reflectits o reflexats. Bé, això ja ho tallarem després, oi? Després tenim els que ja tenen uns anys, que ho poden llegir una mica de nostàlgia, potser en d'aquells moments Remember When, així recordar els temps passats. I el públic més gran pot llegir la història divertida i esbojarrada, però allunyant-se una mica d'aquesta idea que es veu sobretot a les pel·lis americanes on surten els estudiants com si fossin gossos en zel que només pensen en tenir sexe i veure com desesperats. En fi, a mi m'agradaria veure aquests estudiants universitaris que també són humans, encara que de vegades no ho sembli. Què hi tens a la nevera? Jo a la nevera hi tinc una mica d'embotits, formatge, també una mica d'amanida, fruita, suc de taronja i coses caducades que ara mateix no em ve de gust explicar-vos. Obre'm la nevera i et diré qui ets. Al final del llibre descobrirem qui som. Fem brometes amb el títol del llibre, Molt agut. No sé si descobriràs qui ets, però com a mínim t'asseguro que passaràs una bona estona. I escolta, tal i com estan les coses, això ja és molt.